Els hostalers del port d'Eivissa consideren discriminant que l'autoritat portuària els cobri taxes per les seves terrasses. Sobretot després que l'Ajuntament de Vila hagi anunciat que enguany els perdonarà el seu pagament. Aquí hi ha una zona que és una frontera molt especial. Hi ha bars que tenen la terrassa aferrats a uns altres que són de l'Ajuntament. Els de l'Ajuntament podran tenir la terrassa ocupada sense cobrar i el vesí la tindrà que pagar. Tot i que l'APB també ha confirmat una rebaixa al mínim legal de les seves taxes, els comerciants consideren que, degut a la incertesa del moment, aquesta despesa podria fer inviable l'obertura dels seus negocis. Molts estan plantejant que depèn de com siga la tassa i tal, no obrir, o sigui, ja no obrin. Estan tots en vertes ara, els de majoria. Clar, tot és una mica, si no treballen, aquesta gent quedarà sense cap prestació. Consideren que aquest és només un problema puntual dels molts que provoca aquesta divisió històrica de titularitats. Malgrat que els consta que el consistori té pendent des de fa temps posar fi a aquesta situació, encara no es sap res. Des de l'Ajuntament estan intentant que tota la línia sigui o pertanyesca al municipi, que és el més normal. I està amb això, o sigui, que això ja ve d'anys endarrere. Des de l'Ajuntament de Vila han declinat fer valoracions avui sobre aquest assumpte. Per la seva banda, l'autoritat portuària assegura que, com a organisme públic de gestió, no té la potestat per eliminar aquesta taxa que depèn de l'Estat. Així mateix, l'APB ha destacat la suspensió temporal de taxes i l'extinció d'autoritzacions com a mesures de suport als negocis.